Bueno, jo primer el que vull dir és que aquest partit el dediquem a la Laia Alemana. És una jugadora que per nosaltres és fonamental i la vaig ser titular fins ara i que ha tingut la mala sort de tenir una lesió i no poder jugar en tota la temporada. I bé, a partir d'ara totes les victòries seran per ella, ¿vale? I un record abans de fer la valoració cap a ella, perquè és una excel·lent jugadora i una persona de Déu. Dit això, ha estat un partit que jo penso que el marcador reflexa una mica més del que ha estat, perquè és un equip que ens ha costat molt al principi i després jo penso que nosaltres tenim més fons de banqueta i llavors elles no els ha costat aguantar el nostre ritme durant 40 minuts, però realment elles han demostrat que la primera part que són un bon equip i ens ha costat bastant els dos primers quarts. Sí, menys al principi que ens ha costat una mica ficar-les, a excepció de Super López, que les fica sempre, o quasi sempre, doncs ens ha costat entrar al partit. Un cop hem entrat, sí que és veritat que tothom anota, em sembla, no sé si tothom ha anotat, però és un equip que tothom anota i tothom pot fer punts, que és el que nosaltres volem, no? Que sigui un bàsquet coral, que tothom es senti partícip de cada victòria. Nosaltres ens queden 5 partits i per nosaltres segueixen sent 5 finals, poden passar moltes coses, encara no som matemàticament, estem entre els 4 primers, estem bé, però ens queden els equips molt durs com Viladecans, Lima i Barça i hem de seguir treballant com fins ara. Jo penso que arribem en un moment dolç i qualsevol equip ho tindrà difícil per guanyar-nos. I llavors, més que a final o a principi de temporada, és que ara nosaltres estem en un bon moment i és un bon moment per enfrontar-nos amb aquests equips. La veritat és que no l'hem pogut competir a nivell d'intensitat a la segona part. La primera part hem estat més intenses i hem pogut mantenir el nivell que ens ha posat davant el Sant Adrià, però a la segona part hem tingut un moment de desconnexió i ja l'hem lastrat la resta del partit. No, exactament. L'he de donar l'enhorabona a les meves atletes, a les meves jugadores, perquè la primera part han fet un esforç encomiable. O sigui, han fet una primera part molt, molt bona a nivell d'intensitat. És veritat que aquesta intensitat ens ha causat fer qualque precipitació en defensa o en atac i ens ha perjudicat per anar una mica endarrere en el marcador en el descans, però la primera part ha estat molt bona. I a nivell de la segona part ja les forces ens han faltat i hem desconnectat mentalment. Esperem mantenir la intensitat i el nivell que hem posat la primera part avui. Jo crec que és el camí a seguir. La veritat és que darrerament duim 2 o 3 partits jugant bastant bé i avui la primera part ha estat notable. La segona l'hem de deixar de banda, hem d'aprendre els errors i seguir cap endavant, que encara ens queden 6 partits.